El qualificador de Moodle és l'espai de l'aula on es configura com les notes del curs permeten calcular la nota final de l'assignatura. Podem entrar al qualificador des del menú superior que hi ha sota el nom de l'aula. A l'esquerra se'ns ha carregat un menú desplegable amb les diferents opcions del qualificador. Bona part de les coses que veurem en aquest vídeo les farem en l'apartat Configuració del llibre de qualificacions. Ara mateix, com que sóc en una aula buida, l'única cosa que podria gestionar és la nota total del curs. Les notes es posen en els elements de qualificació. És a dir, un element de qualificació contindrà una nota per cada estudiant. Els elements de qualificació poden ser automàtics o manuals. Els automàtics són aquells que contindran la nota d'una activitat Moodle avaluativa que tenim a l'aula. Els elements de qualificació manuals es creen i se'ls posa nota directament al qualificador. Vaig a l'aula per crear activitats de Moodle que comportin nota. Dono d'alta 2 qüestionaris de Moodle, 3 tasques per lliurar pràctiques i una tasca com a lliurament d'un treball de grup. Recordeu, les notes d'aquestes activitats s'han de posar a través de l'activitat Moodle. Quan torno al qualificador, puc veure que m'ha creat un element de qualificació per cada una d'aquestes activitats. Si vull afegir un element de qualificació manual, clico el botó de la part superior Afegeix un element de qualificació, li poso nom i puc comprovar com me l'ha creat. Distingeixo els elements de qualificació automàtics dels manuals per la icona que tenen al costat del nom. Els automàtics tenen la miniatura de l'activitat avaluativa de Moodle que hi ha a l'aula i els manuals tenen un quadradet en blanc. Les notes dels elements manuals es posen directament en el qualificador. Ho podem fer en l'apartat Informe del qualificador. Si tenim el mode activat, podem canviar totes les notes de tots els elements per tots els participants de l'aula. També ho podem fer des de l'apartat Informe de vista única. Hem de triar si volem veure l'informe per element de qualificació o per usuari. Si trio per element i selecciono el que acabo de crear, se'm mostra la llista de classe, on puc avaluar a cada persona i posar-li una retroacció. Moodle té moltes maneres de calcular la nota final d'una aula. Jo us recomano que feu servir la mitjana ponderada. En la configuració del llibre de qualificacions, quan cliquem la dita de la part dreta del nom de l'aula, en els paràmetres, podrem veure si tenim seleccionada l'agregació de mitjana ponderada de les qualificacions. Aquesta configuració significa que els números del costat de cada element de qualificació són els que indicaran el pes que tenen en el càlcul de la nota final. Si, com ara, tots tenen un 1, vol dir que valen el mateix. O una altra manera de veure-ho és que si sumen 6, cada un val una sisena part. Si edito aquests pesos i la suma és 10 o 100, se'm farà més fàcil entendre quin percentatge significa cada element de qualificació a la nota final. Recordeu, amb la mitjana ponderada, Moodle suma i reparteix. Fins ara hem vist els elements de qualificació, que són els que contenen les notes. Per endreçar-los bé ens poden ajudar les categories, que són agrupacions d'elements de qualificació. Per crear una categoria, a configuració del llibre de qualificacions, clico el botó de la part superior Afegeix una categoria. Li poso el nom i deso. Puc veure que ja tinc la categoria creada. Està buida i és al final del qualificador. Per moure-la, clico sobre la doble fletxa vermella en vertical que hi ha al costat del nom. Només fer un clic, se'm mostren uns requadres en línia puntejada que m'indiquen les diferents ubicacions on puc posar aquesta categoria. En aquest cas, clico a la part superior i és allà on es queda. Per moure elements de qualificació dins de la categoria, ho puc fer també fent clic a la doble fletxa vermella. Però com que vull moure més d'un element, ho faré seleccionant-los en el xec que hi ha a la dreta de cada un d'ells i seleccionant després, en el desplegable de la part inferior, la categoria on vull moure'ls.
Creo les altres categories i reubico cada un dels elements que en formen part. Ara, dins de cada categoria es calcula la seva nota a partir dels pesos dels elements que conté. I la nota de l'assignatura es calcula a partir dels pesos que posaré en cada categoria. Al llarg del curs pot ser que hi hagi algun moment en què no vulgui mostrar alguna nota. Podem amagar qualsevol nota per l'estudiant en la configuració del llibre de qualificacions. Clico la dita de l'element o categoria a la part dreta i selecciono l'opció Oculta. Sé que és un element o categoria que està ocult perquè se'm mostra en aquest color gris. Tal i com hem vist abans, a la vista de l'informe de qualificador puc veure totes les notes que tenen tots els participants de l'aula. De vegades, però, aquesta vista no és molt àgil, sobretot si hi ha moltes persones o moltes notes. Per veure les notes d'una sola persona podem utilitzar l'informe d'usuari. Clico el seu nom en el desplegable i podré veure totes les seves qualificacions. Puc veure-ho com ho veu la persona si tinc seleccionat usuari en el desplegable de la dreta. D'aquesta manera, si hi ha alguna nota oculta, no la veuré. I si selecciono que vull veure-ho com a jo, veuré totes les notes, incloses les que estan ocultes. Com a novetat, Moodle 4 incorpora la possibilitat de desplegar categories en aquesta vista. Si a l'aula hi ha alguna activitat que comporta nota que està oculta, en el qualificador també estarà oculta i no podré seleccionar que es mostri en el llibre de qualificacions.